votar-nos la memòria i votar-nos avui i a seguir també, doncs, agrair als membres del Parlament del Territori de Govern, presència, membres d'entitats també, perquè aquí la cosa és extraordinària. Si no hagués estat l'activisme social, aquí tenim doncs la senyora Giner, l'Alexandre, molta gent que porta molts anys treballant per recuperar la memòria. Avui us tenim aquí explicant tot el que s'ha pogut avançar, que a part, és evident que és gràcies a la voluntat del govern, però també al teixit associatiu, gent que durant molts anys no ha perdut esperança de lluitar d'una cosa que és digna, que és la recuperació de la memòria i la dignitat dels humans. I penso que el gran èxit de tot això són les persones que hi ha darrere. Jo avui doncs, seré encarregat d'explicar-vos una mica com va néixer el projecte del Banc de l'ADN per tal de recordar aquests familiars desapareguts a la civil. Però abans d'això, m'agradaria nombrar un fet que ens farà pensar que estem molt lluny de recuperar doncs, la dignitat i la justícia de tants i tants que van perdre la vida injustament. Com és, per exemple, doncs, que el passat 15 d'octubre, malauradament, es commemora el 76è aniversari de l'assassinat del president Lluís Companys i Jovent, condemnat a mort de les autoritats franquistes i l'única sentència a tota Europa contra el president d'una nació escollida democràticament. La sentència que l'any 2017 encara continua sense declarar-se nula per part de l'estat espanyol. Però un fet que ens ha de fer estar orgullosos és que el Parlament de Catalunya el passat 9 d'octubre va aprovar a tràmit la continuació de la llei que anul·larà els judicis sumaríssims del franquisme. El que podem dir que serà una llei molt important i que, en definitiva, doncs, si el govern espanyol no vol fer, nosaltres sí que ho farem. Però un fet que no podem oblidar és la gran tasca que encara ens queda per fer per identificar els nostres familiars. I és aquí on va néixer doncs, una mica la idea de crear aquest banc d'ADN. Nosaltres sempre hem dit que el nostre projecte de banc d'ADN ha estat l'avantprojecte o l'embrió del que és l'actual projecte d'identificació doncs, de la Generalitat de Catalunya pel que fa a la part de la presa de mostres de les famílies. Com us deia abans, tot això té un sentit. Bàsicament, és perquè aquest senyor, Marc Antoni i jo som familiars de desapareguts. El Marc Antoni busca el seu tiet pròfug de la zona de Berguedà, Marc Antoni és de la Mella de Merola, va tindre un tiet pròfug, el qual doncs, se li perd la pista doncs, a prop de la frontera amb França. El Marc sap que va estar en diferents camps de treball, però en definitiva doncs, no acaba de la poder recuperar. En el meu cas, estic buscant el meu besavi, que era de la mateixa població que jo, de la Torre Espanyol, un petit poble al nord de la Ribera d'Ebre, i ell, com molts altres joves, no tan joves, doncs va ser criat a tropes per anar amb aquesta terrible guerra. Nosaltres li perdem la pista doncs, entre la sèrie de plantes i cavalls, quan testimonis que estaven amb ells en una cova, doncs veuen que fruit de la por surt d'aquesta cova i malament un morter doncs, l'ha, i aquí perdem la pista. En casa meva diguin que no rebre la carta, però com que estaven exiliats les masies, aquesta que es va perdre, i en definitiva doncs, també vam perdre la pista de la nostra família. En el meu cas, una vegada tornat d'alta als cens, el meu besavi no està enlloc. No està en cap registre de cap partit judicial de la zona, no està a la Vall de Caídos, no està a l'Arxiu Militar, no sabem on està. I és una mica on tot això ens comença a despertar aquesta inquietud per saber on estan les nostres famílies. L'any 2010, el Memorial Democràtic, quan estava a Via Laietana, quan les polítiques públiques de memòria doncs, tenien un sentit important dintre el govern, van fer unes jornades que es deia Fosses Comunes, un passant d'oblidat, en la qual doncs, hi havia testimonis d'aquesta sala que sortien amb aquesta jornada. Va haver una ponència en la qual parlàvem sobre l'actuació sobre una fossa comú, fruit que dos vegades, personalment va despertar el nostre interès carnari. Va ser a l'acabar aquesta xerrada, que d'això que us he explicat, doncs, ens ho vam explicar mútuament, però ens vam donar compte d'una cosa molt important, que el govern no tenia previst doncs, agafar les mostres d'ADN d'aquests familiars directes desapareguts, o per exemple els altres. I per què és tan important agafar aquest testimoni genètic directe? Perquè malauradament, passats tants anys de la fi de guerra, de les úniques maneres de poder identificar aquests familiars és comparar l'ADN dels familiars que avui en dia encara tenim vius amb l'ADN que hi ha doncs, les restes humanes de l'interior de les fosses o de l'interior de les restes encara estan amb cinc superfícies. Allí doncs, crec que permereix l'empatia necessària per recollir aquest ADN. És a dir, si aquests familiars directes moren, perdent un testimoni genètic vital per després poder comparar doncs, amb aquestes restes. Sempre diem que hi mereix l'empatia que havíem de fer alguna cosa per intentar salvar aquestes mostres de la llei. A partir d'aquí, jo li veig el Marc, que no som un sol esquadre, treballo en la científica,
i li vaig dir que doncs, intentaria preguntar a veure si des del cos de Mossos podia fer una cosa. El Marc em va dir doncs, que estava vinculat amb la Universitat de Barcelona, doncs intentaria recercar el model universitari. Fruit d'això, doncs, vam poder contactar amb la Universitat de Barcelona, concretament amb el Departament de Genètica Forense, amb la doctora Barrot i el doctor Jané, per qual doncs, ràpidament ens van dir que això era possible. Si ens anem llegant al 2011 i fem un salt en el temps, fruit d'aquesta reunió, vam construir un protocol senzill, però a la vegada amb un rigor doncs, jurídic, ètic i legal, el que va anomenar el protocol de Banc Adén. El que va dir aquest protocol era que qualsevol familiar que es volgués sumar en aquest projecte, l'únic que havia de fer era construir un arbre genealògic, enviar-lo a l'altre barroc, l'altre barroc fer l'estudi de tota la descendència, seleccionar els candidats idònics per poder donar aquestes postres, i a partir d'aquí s'obtenia l'arbre. I en directe del protocol, el que ens feia falta era ara fer una difusió. El que ho vam fer va ser qualsevol acte que es feia de memòria al territori, ells presentaven els papers, intentàvem explicar doncs, que aquesta iniciativa era totalment vital i identificar amb aquestes desaparegudes. La veritat que al principi la gent no ens va fer molt cas, nosaltres vam ser les dues famílies una mica que vam fer de conilles d'Índies i vam donar l'ADN. I a partir d'aquí doncs, va entrar un factor molt important, que va ser el mitjà de comunicació. Com després veuran, han estat claus en aquest projecte, perquè davant de la manca d'altaveu per part del govern durant aquell moment, els mitjans doncs, els causant que això pogués arribar a la població. Un fet molt important, el 2012 d'aquest projecte vam informar el govern. Vam enviar el correu, la carta, perdó, als responsables de les polítiques públiques de memòria i als responsables del govern del departament encarregat, sense veure que se'n va felicitar, però això no va tirar endavant. A partir d'aquí va haver un moment molt important, que va ser l'any 2013. L'any 2013, després de molts anys de denúncia per part de les entitats de memòria espanyoles, però també catalanes, que l'estat espanyol està incomplint de manera sistemàtica la justícia universal i els drets humans, vam poder fer vindre una primera visita de Nacions Unides, concretament del grup de desaparicions forçades. Aquesta gent va estar als ports d'Espanya, al nord, al centre del sud, va venir a Catalunya. A Catalunya va ser una reunió amb més de 5 membres de representants d'entitats, i el que sí que els puc dir, aquests representants eren argentins, bueno, un era argentí, llavors la fluïdesa va ser molt bona. Però el que em va xocar molt va ser que aquella gent feia cara de no entendre res, com podia ser? Doncs que Espanya, el 2013, encara que s'han de finar per fer. No? La cara de circumstàncies penso que paga el producte que està ensenyant. A partir d'aquest moment vam decidir fer un pas més endavant, que va ser enviar un correu electrònic als 135 diputats del Parlament de Catalunya. Doncs explicar-los, primer, que hi havia una visita de Nacions Unides, per tant, doncs, què pensava fer el Parlament i el Govern, i en segon lloc, aprofitar per informar que aquest projecte del Banc de l'ADN ja estava funcionant i havia produït doncs, diverses mostres. La veritat que la resposta no va ser massiva, no va ser un 10% dels diputats, però sí va respondre una persona molt important per aquest projecte. Va ser diputada Isabel Calvet, en aquell moment, presidenta de la Comissió de Justícia i Drets Humans del Parlament de Catalunya. En primer lloc, ella es va quedar sorpresa perquè no sabia que hi hagués Nacions Unides doncs, a Catalunya i en un segon lloc doncs, ens va dir que ens ajudaria a tirar això endavant. A partir d'aquí i després de diverses reunions, el 19 de desembre de 2013, el Parlament de Catalunya aprovava per una gran majoria 3 o 4 punts. Primer, informar d'aquest protocol de banda de en aquell moment a les 4.600 famílies que pertanyien als 100 de persones desaparegudes. Segon, també informar d'aquest protocol d'ADN als espais de memòria perquè la gent doncs, que més en aquests espais pogués saber que existia el projecte. Tercer, promoure les reformes legislatives doncs, per poder obrir les fosses i reparar la justícia a les famílies, perquè tenia una llei de fosses que servia per obrir fosses i precisament la llei de fosses ha de servir per obrir-les totes sistemàticament. I quart, actualitzar la llei de fosses perquè en aquell moment n'havia 240 però sabíem que eren 100 de les més tot arreu. Bé, el Marc i jo, com els demòcrates, pensàvem que una vegada s'aprova el seu Parlament, el govern, amb la mesura possible, ha de tirar això de compte. Després vam veure que van passar els mesos i això no va ser possible. I el 2014 començava amb una altra visita de Nacions Unides, concretament el Consell de Drets Humans. El relator Mauro de Greiff, també colombià, amb el qual doncs, també ens vam poder entendre molt bé al parlar del mateix llibre. Van començar passant els mesos i va arribar l'estiu del 2014, el juny. Havien passat 6 mesos de l'aprovació de la moció i poca cosa s'havia fet per impulsar-la. Vam decidir fer dues coses. La primera, obrir un procediment al síndic de greuges, explicar doncs, tot el que estàvem fent.
i doncs, que creiem que, doncs, que s'havia de fer doncs, molt més i no s'està fent. I en segon lloc vam crear doncs, un documental, un segon president del canvi, vam fer un documental precisament per explicar a les famílies tot això que estic explicant, que és l'ADN que han de fer les famílies per sumar-s'hi i com funciona tot el projecte. L'estiu del 2014 es van publicar aquests informes, aquests dos informes de Nacions Unides contra el govern espanyol, uns informes molt contundents, que deixa el 90 dins del govern espanyol per marcar un programa d'actuacions. No només van passar 90 dies i no es van fer res, sinó que el govern espanyol, per 5 anys consecutiu, va eliminar les ajudes econòmiques a les entitats de la Unió. Tota una declaració d'intencions de la dreta més reaccionària doncs, de l'estat espanyol. Va arribar a l'estiu del 2014, el problema va fer contacte amb Argentina, en un trobo de Lluís Font de Vida, el qual doncs, havia una família argentina que el seu familiar havia mort a la Batalla d'Ebre, que estava interessada a donar-se el sistema regional. I doncs, a través d'aquest senyor ens ho va portar doncs, a Barcelona. De Parlament de Catalunya, el setembre del 2013, va aprovar una resolució que deia que el govern català, a la mesura possible, perquè tenia moltes bona part de les competències de moltes passades també havia de donar compliment a aquests informes de Nacions Unides. I recordar el govern que s'havia d'impulsar la moció de suport a banda de l'any. A partir d'aquí, doncs, el 2014 al final es va presentar el documental a l'Ajuntament de Barcelona. S'ha de dir que l'alcalde Trias va obtenir tota la seva institució de suport per poder fer aquesta presentació. I això va anar molt bé perquè va vindre molts familiars, però sobretot els dies abans. Va vindre molts mitjans de comunicació i gràcies a això van poder arribar a la gent. És a dir, el que hem anat veient que gràcies a aquests mitjans, a audiovisuals, tant de fòrics com de televisió, el projecte s'ha pogut anar fora. El 2015 començava doncs, amb la nostra compareixença a Parlament de Catalunya, principalment per aquests incompliments de manca de difusió del projecte. Després vam preguntar com va servir de massa cosa on es compareix. Un fet molt important, i lligant amb això des dels mitjans, és que el dia després vam anar amb el Josep, vam anar als matins de TV3. I vam explicar una mica cap on creiem que havien d'anar les polítiques de memòria. No sé si us recordo, Josep, però quan van obrir el telèfon de l'UNIS, les famílies van protegir el telèfon de les línies de programa. Símptoma evident que havia una manca d'informació d'aquest projecte. Nosaltres, com a bons demòcrates, vam continuar treballant. A l'estiu del juliol del 2015, presentava el projecte de valor oficial a la Universitat de Barcelona. També durant el 2015, ja creiem que l'institució més important de Catalunya doncs, li costava fer difusió del projecte, van decidir parlar amb ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Fins d'això, avui en dia, tenim més de 100 ajuntaments, inclòs Tarragona, i moltes poblacions doncs, dels voltants. Tenim més de 10 consells comarcals, tenim dues diputacions, la Diputació de Tarragona i la de Lleida, que ara han aprovat mocions als seus clients per difondre el projecte. També, no ens vam quedar de braços creuats i vam decidir iniciar doncs, un exhort a la Crèdia Argentina per tal doncs, de forçar que es fes primer el creuament amb totes les mostres que hem anat recollint durant tots aquests anys al Banc de Medrau B, més de 100.000 mostres, amb les mostres ja de les restes jugades a Catalunya. Això ho vam fer públic a principis del 2016 en l'acte sobre el Banc de la Universitat. Amb això vull dir que nosaltres no hem parat de fer coses per tal que això doncs, pogués avançar, és a dir, a nivell humà o des del teixit associatiu creiem que no podem fer res més. Per sort, l'any 2016 doncs, vam veure un canvi, que va ser doncs, amb l'arribada d'actual govern. Des del primer moment es va anunciar que era prioritat del govern construir un projecte d'identificació genètica per tal de recuperar els apreguts, però també doncs, actualitzar el mapa de forces i com a part de forces reals de Catalunya, perquè sabíem doncs que falten moltes més, que és ben bé doncs, que explicar en Josep. A partir d'aquí nosaltres ens vam posar a disposició del govern, vam fer diverses reunions amb les quals li vam explicar tot el que havíem fet i també ens vam explicar tot el que creiem que s'havien de fer. Vam posar nom i tot nom als departaments que havien d'estar implicats en un projecte que vam millorar el govern. A partir d'aquí nosaltres no ens vam posar doncs, a plena disposició i podem dir doncs, que això es va veure plasmat d'alguna manera doncs, amb l'acord del govern que es va anunciar doncs, el passat 7 de setembre. En aquest projecte que vincula tres departaments. El primer, departaments exteriors, el que portarà amb les polítiques públiques de memòria actualment a Catalunya, que és l'encarregat doncs, de la localització i obertura de fosses. Un segon departament, que és el departament de salut, que és l'encarregat
doncs, de recollir totes les mostres d'ADN dels familiars. Qualsevol familiar actualment que es vulgui sumar amb el projecte, el que ha de fer primer, donar-se l'alta al cens de persones desaparegudes, és condició sine qua non per poder, doncs, donar les mostres d'ADN. A partir d'aquí, el govern estableix dues regles. La primera, s'agafarà l'ADN a aquelles persones que són més grans, per tant, aquelles que tenen més números desapareixen malament, i segon, s'agafarà les mostres per ordre d'inscripció al cens. Però en definitiva, tothom té que estar inscrit al cens. A partir d'aquí, hi haurà un tercer departament, que és el Departament de Justícia, que el que farà és, una vegada obert les fosses, farà un estudi antropològic de les restes, i entrarà un altre actor, que no sé qui serà encara, que haurà d'agafar les mostres d'ADN d'aquestes restes. Aquestes mostres d'ADN de restes s'enviaran al Vall d'Hebron, que és l'encarregat, doncs, del tot projecte, i a partir d'aquí es creurà sistemàticament tota aquesta informació genètica i identificar, doncs, aquestes restes. Això és com està avui en dia. També, doncs, fa poques setmanes va aparèixer el govern, doncs, que va anunciar que té previst 43 actuacions pel que fa al pla de fosses, però cal dir que d'aquestes 43, 23 són de recollida de restes. En superfície ofereixen també la recollida de les restes humanes que han durat les campusines, almenys 136 restes pertanyents a 136 persones. D'acord? Abans de passar al meu company, us volia fer una pinzellada del que hem fet i el que no hem fet en polítiques públiques de memòria. Bàsicament, tenia una llei de memòria històrica espanyola diferent de catalana. Com saben, a Espanya, la primera que va crear una llei de memòria, va ser el 2007, bàsicament una llei que va en contra dels drets de les persones. El que diu és que qualsevol familiar que vulgui obrir una fossa demanarà un permís administratiu judicial i ells, costejant el carrer d'obertura, això pot fer. Catalunya va ser la primera comunitat autònoma l'any 2009 que vam crear la llei de fosses. És a dir, Catalunya no tenim una llei de memòria històrica en si, tenim la llei de memòria democràtic i tenim la llei de fosses. Però vam ser la primera comunitat, crec, del govern català, que ha agafat la competència de l'obertura de les fosses al 100%. Bueno, això està molt bé, però que hem de mirar durant tots aquests anys, que és una arma de doble fil. Si tens un govern que té voluntat política per obrir fosses, està molt bé, però si tens un govern que té voluntat política, doncs no està tan bé, perquè és un incompetent per poder-ho fer. Tot i que qui peticiona aquesta obertura pot ser la societat civil, les entitats i altres persones. Han fet una molt bona feina en polítiques de dignificació. Això què vol dir? Doncs han fet molt bona feina en tema d'exposicions, xerrades, efemèrides, que això és una feina que s'ha de fer. Però jo sempre explico que d'una manera que s'ha de fer a construir una casa la teulada. És a dir, hem fet una teulada molt bona, que són les polítiques de dignificació, però ens hem deixat el més important. Construir els fonaments d'aquesta casa, per exemple, seria la localització o la voltura de les fosses, construir els parets mestres que sostenen la teulada, que sigui la identificació d'aquests desapareguts, i després, doncs, construir la teulada, que és la dignificació, i sempre en aquest ordre. Perquè és tot que han fet tots els països que han tingut conflictes similars amb la nostra. I això és un fet que també, doncs, ens volia informar. També, doncs, un mapa on rigor, malgratament. Ara tenim un mapa de fosses on el recull consta 380, però que sembla que falta incorporar moltíssimes més. Un fet també molt evident és que encara tenim, doncs, a la part de l'Ebre, on hi van morir entre 70 i 80 mil persones, encara tenim bona part d'aquestes restes escampades per les muntanyes. I això és un fet que, com a éssers humans, ens volem aprendre molt més. I hem de treballar en aquest sentit. També, doncs, el que va aparèixer d'estiu i ens va sorprendre molt, tant el Marc i jo, com la gent que parla de memòria, sempre deia que a Catalunya s'havien fet 4 o 5 actuacions de fosses. Aquest estiu, finalment, el govern va informar mitjançant els diaris, doncs, que a Catalunya s'havia fet molta més feina. Deien, doncs, que des de l'any 99 a Catalunya s'han fet 18 actuacions en fosses. No tot és per part del govern. També, doncs, recordo, per exemple, fora de memòria, que va fer una actuació a Catalunya. En definitiva, han recuperat 57 persones i d'aquestes 57 només se n'han pogut identificar 7. Aquí veurem que encara tenim molta feina per fer, però en el sentit de la identificació. S'han fet també 66 recollides de restes, corresponents a 164 persones. D'aquestes, 66-42 s'han realitzat a les Terres de l'Ebre. Què no hem fet? Bàsicament, el que hem fet és donar, el que deia abans, donar com primera al dret internacional i a la justícia universal. No donar com primera als informes de les Nacions Unides, doncs, publicats a l'estiu del 2014,
permetre que Espanya encara sigui el segon país del món en nombre de forces Crowley, aproximadament més de 2.500. També Espanya, una xifra determinada entre 114.000 i 135.000 persones desaparegudes aquest any 2017. I és que no ens sorprèn les paraules, per exemple, del president Rajoy, quan en una entrevista del periodista Joan Diego de Salvados, no sé si va tindre l'oportunitat de sentir-la, però la pregunta que el periodista al senyor Rajoy dient-li: senyor Rajoy, què pensa usted que aún en España miles de familias están buscando sus desaparecidos? Y el señor Rajoy va a decir: mire, esto no sé si es cierto, pero en todo caso el gobierno español no puede hacer nada por ellos. O també les paraules del exministre de Tresor, Fernández Díaz, quan va dir: a què vienen estos ahora a querer ganar la guerra 40 o no sé cuántos años después. O també la senyora Esperanza Aguirre, dient que el senyor Vidal Estrall, el jefe de propaganda franquista i el que va crear la Legión, va dir que aquest senyor ha participat en assuntos socials molt importants. I aquesta és la classe política, doncs, que ara a Espanya s'ha de carregar de recuperar els drets humans i la justícia universal. Creiem que estem molt lluny d'aconseguir-ho. Però quan parlem del Banc de la Negre, no estàvem demanant res més que no s'hagués fet res del món. Per exemple, l'Argentina té un banc genètic amb més de 9.000 mostres provenients de 4.000 famílies. Sud-amèrica, amb drets humans, ens passa la cara 10 vegades, però també tenim més de 65 centres públics on les famílies poden anar donant gratuïtament aquest ADN. O un altre tema molt important que haurem d'afrontar en el futur de Catalunya és que tenim més de 70 centres públics on les famílies poden rebre suport jurídic, psicològic i legal. Un tema que, per exemple, la meva àvia ara té 84-85 anys, va perdre el seu pare 4 anys i durant aquests 81 anys ningú s'ha preocupat per saber el seu estat psicològic i, si més no, informar-lo dels seus drets jurídics com a orfe que era. És un tema que també hem d'afrontar i ser un recurs i també ens hem de posar. Només dir això, no? Nosaltres, abans de la pas al Marc Antoni, ens podem assegurar que mentre tant això no sigui possible, nosaltres treballarem com fins ara hem fet, colze contra colze, dia rere dia, com han fet moltes entitats i continuem fent, perquè creiem que és un acte de justícia i un acte humà, que està entrada al segle del nou. Creiem que ja són 80 anys, doncs aquests germans, fills, cosins, amics, coneguts en definitiva, gent que va lluitar a defensar el que més estirava, la llibertat, la democràcia, la justícia, que on va morir justament, doncs creiem que és una retòrica a la seva, que creiem que és d'on mai hagués tingut sortir. Fins aquí. A continuació, Paula, per poder, penso que és molt enriquidor. Un tema que no hem parlat i segurament podríem aportar els tres, el tema de com s'ha de fer l'obertura de la fossa. L'obertura de la fossa aquí a Catalunya, malauradament, a part que s'han fet proves, proves que s'han fet en secret. I em sembla que s'ha sempre, de, després de molt temps, com a actuació, us dic, no s'ha de fer per una mena de secretisme, no s'ha de fer. Però sí que creiem que sabem com volem que sigui. I no hem d'inventar res. Com fa als Balcans, com és a Europa, a Correres. A la Japó, van obrir la fossa de Correres amb més de 55 cossos. I no us dic 55, perquè l'important no és el nombre de l'humà, sinó la manera com ho han fet. Ho han fet d'una manera pública. Tothom podia anar a veure aquesta actuació. Jo crec que l'obertura de la fossa en si ha de ser un acte de democràcia. Un acte de democràcia en què la gent pugui interactuar, pugui veure que obrir la fossa no és reobrir una ferida, és tot el contrari, és tancar una ferida. I això és fonamental també pels la gent més jove. A Porreres van passar diversos instituts, diversos col·legis perquè vegin que els vestigis de 80 anys després. És importantíssim que la gent més jove sàpigui com està actualment Espanya pel que fa, doncs, a la recuperació dels desaparegudes. I a Catalunya, doncs, com he dit abans, s'ha programat 43 actuacions i realment, doncs, jo crec que una obertura de la fossa s'ha de fer amb tres instruments. Primer, vincular el govern de la Generalitat, que és el garant amb les competències de les polítiques públiques de memòria. Segon, comptant amb els professionals catalans. Tenim centenars de professionals, el Josep Osorna, a la Rovira i Virgili, a la Universitat de Barcelona, a l'Autònoma, a la Pompofla, a totes les universitats catalanes. Aquests professionals han de formar part d'aquestes actuacions. A més, aquesta gent coneix el territori. És importantíssim conèixer el territori. Per exemple, a l'Ebre, després de tants anys de no fer res, és importantíssim que la gent que hi vagi no ens vingui d'Extremadura. Perquè el que hem de fer és que sigui la nostra gent, que estem capacitats.
Quants alumnes han acabat la carrera i malauradament tenen feina? I ajudaria l'actuació a l'hora de voluntariat, com va fer Borreres, més de 100 voluntaris de Borreres. I el tercer punt, vinculat a les entitats de memòria. Però tot sigui, aquesta gent que està lluitant durant molts anys té una informació valuosíssima. No és el mateix fer un concurs públic que guanyi el concurs una empresa extremadura i vingui a l'actuació doncs, al Pirell de l'Alt, que no vagi una actuació del Pirell de l'Alt o de la Fadrella amb un conjunt de professionals de la Universitat de Rovira i Virgili i amb el suport del govern. No? Si contraposen aquestes dues vessants, penso que no té color quina és la manera que ho vull fer. I nosaltres defensem doncs, el que han fet tots els països normals amb sentit comú i lògica, que és que aquestes actuacions es programen d'aquesta manera. Veurem com acaba tot això, però creiem que ha d'acabar.